els paisatges més espectaculars del món, els millors encants de la naturalesa, la bellesa i esplendor dels millors palaus, no són res comparats amb el fulgor i plenitud del nou cel i la nova terra promesos per Déu als qui l'estimen. Quan serà això? Al final dels temps. L'univers sencer, alliberat de l'esclavitud del pecat, participarà en la glòria de Crist. Aleshores, diu la Sagrada Escriptura, la creació serà transformada. El dolor i la mort ja no existiran. La visió directa de Déu serà font de felicitat, d'amor i de pau. En ella gaudirem en cos i ànima. Però, gaudirà tothom d'aquest paradís sense fi? La resposta està en aquest admirable fresc de Miquel Àngel a la Capella Sixtina del Vaticà. Què hi veus? En el centre apareix Crist. Amb gest enèrgic separa els justos dels pecadors. A la part inferior esquerra, els benaurats pugen al cel i a la dreta, els condemnats cauen a l'infern per ser turmentats. El fresc es titula El judici final. Això és real? No amb aquestes formes i colors, per descomptat, però és cert que hi haurà una fi del món i que Jesús tornarà ple de glòria per jutjar els vius i els morts. Llavors instaurarà el seu regne que no tindrà fi. Però el més probable és que morim abans de la fi del món. La mort, què és en realitat? La separació de l'ànima i del cos. Aquest cau en la corrupció. L'ànima, en canvi, és immortal i és jutjada immediatament per Déu en el judici particular. En aquest judici, Jesucrist, jutge just, decideix, segons els mèrits de cada un, si entra en la glòria eterna dels benaurats, al cel, o si necessita una purificació prèvia en el purgatori. Els qui, per contra, voluntàriament moren en pecat mortal, sense penedir-se'n, s'autoexclouen del cel i són condemnats a l'infern. L'infern consisteix principalment en la separació eterna de Déu. Jesús va expressar aquesta realitat així: Allunyeu-vos de mi, maleïts, al foc etern. La separació del cos i l'ànima en morir és temporal. Durarà fins al dia de la resurrecció. El nostre cos mortal tornarà a la vida quan Jesucrist vingui al final del món. Els cossos dels justos ressuscitaran transformats en un estat incorruptible i gloriós. Algú pensarà, si en aquest món tot és passatger, per què ens hem d'implicar a millorar la societat, la cultura, la justícia, la pau? La resposta ens la dona el mateix Crist. Vosaltres sou la sal de la terra. Vosaltres sou la llum del món. Jesucrist vol que els seus deixebles il·luminin el món amb la veritat de la fe. Això exigeix el compromís per edificar una societat més justa, més humana, com Déu sempre vol. Per això, els cristians hem d'esforçar-nos per portar a la societat el manament nou del Senyor. Us estimeu els uns als altres com jo us he estimat. Això suposa treballar perquè hi hagi en el món menys fam i menys violència, més justícia i més amor. L'Església no proposa solucions polítiques concretes, però dona orientacions als catòlics perquè portin la llum de l'Evangeli a les principals qüestions que preocupen a la humanitat. Això és la doctrina social de l'Església. Un tresor encara poc conegut. T'animes a descobrir-lo?